Cada 25 de novembre, sense plaça callar-nos un minut. Recordem callades, tristes i neguitoses les pèrdues, les violències i atacs. Cada 25 de novembre ens trobem en places, parcs i manifestacions per acabar amb les violències masclistes. Aquest 25 de novembre alcem la veu. Alcem la veu perquè estem fartes de rebre esquidassades, xiulades i mirades pel carrer. Perquè volem viure sense la por de si podrem tornar soles i sense casa. Volem deixar de preguntar-nos amb por si hem arribat bé a casa. El 25 de novembre ha d'esdevenir un crit de guerra contra el patriarcat i els seus atacs masclistes. No estem disposades a callar. Prou tots i cadascun dels micromasquismes que patim al carrer, a l'escola, als jutjats, discoteques i allà on anem. Volem cridar i escoltar-nos. Cal sororitat entre nosaltres i calen espais i llocs segurs on no sentir-nos violentades. Per això, aquest 8 de desembre us convidem a un debat a la fàbrica a les 19 hores per trobar-nos i compartir tots aquests sentiments.